Bona tarda a tothom i benvinguts en aquest acte, de presentació d'aquest espai d'intercanvi d'experiències. La veritat és que portem una setmana, i ho sento, ho diré així, que realment hem pogut consolidar i hem pogut confirmar tot un seguit de projectes que portàvem molt de temps treballant i que finalment doncs, estan veient realment la llum i estan seguint una realitat. La setmana passada vam inaugurar l'Univers Clínic, en el qual esteu tots invitats, que és un espai, no dic que sigui lúdic, però dic que és un espai cultural multifuncional en el marc de l'Hospital Clínic a Seu Villarroel, amb la manca d'espais que tenim, però hem aconseguit adaptar un petit espai perquè qualsevol de vosaltres, qualsevol professional, doncs pugui fer un acte, pugui fer una sessió, pugui fer una trobada, bàsicament per compartir petits projectes de qualsevol caire, qualsevol mena, amb els vostres companys. I després també d'un cert temps i d'un cert retard, tot costa en aquesta vida, vam poder inaugurar el dimecres de la setmana passada. I avui, d'alguna manera, farem la inauguració oficial d'un espai que ja està en marxa, però que hem considerat que era bo fer una presentació oficial, fer el tret de sortida i a partir d'aquí, sobretot, posar en valor. Abans que res, i demano disculpes, m'acompanyen en aquesta taula el doctor Joan Escarravill, que ha sigut l'ànima mater d'aquest projecte, i dos persones, que són dos pacients nostres, que són la Sílvia Labe i la senyora Cristina Montaner, que ens acompanyen i ens donaran una mica la seva experiència i bàsicament una mica el seu input sobre aquest espai. I finalment ens falta una persona, però que s'incorpora de seguida, que és la senyora Rosa Romà, que és de l'àrea de Ciutadania, Màrqueting i Innovació del Departament de Salut i en concret del CatSalut, i que està vinguent i suposo que se'ns incorporarà de seguida. Avui inaugurem doncs aquest espai d'intercanvi d'experiències, després de molt de temps de treballar-ho, bàsicament amb el doctor Joan Escarravill, amb tota la gent que lideren aquest punt i aquest projecte tan important del pla estratègic, perquè el Joan sempre ens comenta que no prenguem decisions sense preguntar-ho. I sabeu que en el nostre pla estratègic un element fonamental són els pacients, com a element central del pla estratègic, a més de la humanització de l'hospital, però sobretot els pacients i l'empoderament dels pacients i que els pacients puguin participar realment a la vida de l'hospital i a la presa de decisió. I com deia abans, i en Joan ens ho recorda, no prenguem decisions sense preguntar-ho als protagonistes, que són els pacients, com veuen les coses, com els farien ells i a partir d'aquí què els hi sembla de cara a la presa de decisions. I en aquest sentit hem recuperat també un antic espai de l'hospital, que era el que havia sigut el menjador per als pacients i per a les famílies i que no estava pràcticament en utilització, i que l'hem convertit en aquest espai, d'intercanvi d'experiències, que el Joan ens explicarà en detall què vol dir això d'aquest espai, però que essencialment vol dir el que estic comentant. Preguntem als pacients, preguntem a la gent que ha d'utilitzar-ho, preguntem als ciutadans com estem fent les coses i com podem realment compartir els projectes. Crec que és un pas endavant important per aquest hospital i crec per la sanitat del nostre país. Jo recomanaria que tots plegats que ens dediquem una mica a la cura i al tracte dels malalts preguntem realment com hem de fer les coses i obrirem aquest espai per poder contrastar l'experiència i que ens ajudi a la presa de decisions. Crec que realment és molt important en aquest sentit. No prenguem decisions de manera unilateral, no prenguem decisions sense tenir tota la fotografia, preguntem, compartim, obrim aquest espai a totes les persones, a tota la gent, a tots els ciutadans que han de poder realment participar-hi. Per tant, jo crec que avui, de nou, és un dia important per a la nostra institució. Es van fent realment i es van complint les fites que ens van proposar en el nucli, en el nostre nou pla estratègic, en aquest nou univers clínic, i anem fent camí. Sabeu que això és una fulla de ruta que arribarem on puguem i que seguirem treballant per millorar realment el tracte en els nostres pacients, en els nostres ciutadans i també en els cuidadors, que també és un altre lloc realment important. Només volia agrair realment molt sincerament en el doctor Escarravill, en el Joan, que ha sigut l'ànima mater i que és l'ànima mater no d'aquest espai, sinó d'aquest projecte d'experiència i de participació de pacients, que està fent i estem fent moltes coses en aquest sentit i que d'alguna manera aquest espai és la culminació d'aquest projecte. Realment gràcies a tota l'ajuda del Joan des del principi, des de fa doncs, pràcticament 3 anys. Avui es fa realitat això i el Joan tira el carro, ajuda, desenvolupa projectes i realment ha sigut, com dic, l'ànima mater d'aquest projecte.
Joan amb el seu equip i també a les empreses que ens ajuden en aquest projecte i que després us adreçaran unes paraules, la Fundació La Caixa, que sempre els tenim al nostre cantó quan els necessitem, i també el laboratori Esteve Tejín, laboratori dedicat a les teràpies respiratòries. Tenim aquí el seu director general i el seu president, el doctor Esteve, i el senyor Carles Fina, que també ens adreçaran unes paraules, i també volia tenir unes paraules d'agraïment a la Fundació Catalunya La Pedrera. Tenim avui aquí la seva directora general, la senyora Marta Lacambra, i que ens ajuden amb determinats projectes d'aquest pla estratègic que estem fent també conjuntament per part de la Fundació i per part de la Fundació Alícia, que sabeu que amb tots els temes de nutrició i de culinari i medicina treballem conjuntament i que han volgut també estar presents i ajudar-nos en el projecte. Per la meva part, això és tot. Moltíssimes gràcies, Joan, i ara escoltarem per part del doctor Òscar Revill exactament en què consisteix aquest espai i com s'organitza. Moltíssimes gràcies. Explicarem l'interès de l'espai. Fem servir aquesta frase de la Marina Garcés perquè ens interessa trobar el sentit de les coses, és a dir, no és un problema d'acumular coneixements, sinó que és un problema de sentit. I per explicar una mica l'espai, jo soc pneumòleg i em veig forçat a explicar-lo a través de la corba de dissociació de l'hemoglobina, que és una corba sigmoidal, i que en els orígens de l'espai hi ha moltes coses que ho poden explicar, és a dir, el programa d'atenció a la cronicitat de l'hospital, tota la comunitat de pràctica i experiència del pacient, les visites al Virginia Mason, al Bell Institute, però realment, com deia el doctor Campistol, l'impuls bàsic d'aquest espai és el pla estratègic. Sense el pla estratègic segurament no estaríem aquí, perquè és el que posa com a element bàsic les persones i, per tant, sense això no ens podríem explicar el que hem fet. No? Totes les històries diuen que el que es recomana és començar pel per què passa tot això, i el per què és la idea de valor, no? Allò que canvia de paradigma és el valor, i el valor el defineix el que rep el servei, no el que el presta. I per tant, per què estem aquí, per què fem aquest espai, per què hem d'augmentar el valor des de la perspectiva del pacient, i per augmentar el valor hem de promoure coses com la conversa, com la reciprocitat, és a dir, intentar minimitzar la simetria entre professionals i pacients, i hem de promoure la cocreació. Després del per què, sempre ve el com, no? I nosaltres el que farem és intentarem definir un model a partir d'un marc conceptual, a partir d'una discussió profunda de qui representa els pacients i sobretot de pensar com ens hem d'enfocar a l'acció. El marc conceptual l'hem barrejat amb el nom de PX Clinic, però vol dir que la informació, l'educació terapèutica, l'avaluació de l'experiència del pacient i la participació no són activitats autònomes, sinó que estan íntimament relacionades les unes amb les altres, i que si nosaltres volem millorar l'experiència del pacient hem de parlar d'informació, hem de parlar d'educació terapèutica, i ho hem de fer amb un model que hi hagi un marc deliberatiu en el qual les persones puguin intercanviar punts de vista i sobretot podem arribar a consensos. En aquest marc conceptual, una cosa que ens preocupa molt és qui representa els pacients que tenem a l'hospital. I hem arribat a una conclusió: no ho sabem. És impossible de saber qui representa els pacients. Una part d'aquests pacients es poden representar a través d'associacions, però saber qui representa els pacients atesos a l'Hospital Clínic és molt difícil. I per això, com que no ho sabem, posem uns criteris per dir qui representa els pacients. Hi ha d'haver un criteri de diversitat. És a dir, quan nosaltres cridem a pacients perquè ens donin el seu parer, hem de posar situacions diferents de la mateixa malaltia. No tots molt greus o no tots molt lleus. Hem de ser plurals. Plurals des de la perspectiva dels valors. Hi ha coses que afecten poc els valors, però hi ha coses que afecten molt els valors. I per tant hem d'entendre que la gent pot valorar les coses d'una manera diferent, i això ho hem de fer. Quan parlem de pacients, sempre ens quedem curts i hem de dir pacients i cuidadors. La major part de malalties són malalties que afecten la família, el grup, l'entorn. I per tant, quan vulguem preguntar-nos a qui representa els pacients, hem de pensar també en els cuidadors. Però hem de ser inclusius. Hi ha gent que necessita ajuda per participar. Barreres lingüístiques, barreres de coneixement del sistema, i per tant hem de ser inclusius. Hem d'evitar els estigmes i sobretot
hem de treballar per tenir sempre en compte la perspectiva de gènere, perquè tenim molts biaixos. La cúpula sanitària és una certa gerontocràcia masculina i d'alguna manera hauríem d'evitar. Per tant, nosaltres diem qui representa els pacients. No ho sé, fem arquetips, no? Quan ens plantegem un problema clínic hauríem d'estar segurs que hi participen aquest perfil, aquest, aquest i aquest. I hem volgut donar exemple, això ja ho vam tenir en compte des del començament, i hem creat aquesta comissió de participació d'usuaris i pacients, en la qual hi ha 6 pacients i 6 persones de l'hospital, 3 homes i 3 dones, i que aquesta comissió és la que vol ser una mica d'exemple, i nosaltres, la Sílvia Lavent és membre d'aquesta comissió, i nosaltres volem utilitzar aquesta comissió una mica com model d'allò que voldríem fer o d'allà on voldríem arribar. I estem enfocats a l'acció. O sigui, jo crec que no té sentit preguntar al pacient. L'Àngela Coulter diu que no és ètic preguntar al pacient si no estàs disposat a passar a l'acció. I nosaltres tampoc sabem molt bé com fer-ho, però fem servir uns principis, no fem suposicions. És millor veure-hi borrós que no veure-hi gens. Hem d'analitzar tot el procés assistencial. Aquest enfocar a l'acció s'ha de concretar en coses. I després ni ho sabem tot, ni tenim la vareta màgica, ni tot funciona i trigarem temps. Per tant, hem de ser persistents i perseverants per aconseguir aquestes coses. El tercer element és, com dèiem, és el què farem. El què farem, farem acció i farem productes, que són informes, articles, etc. Procurarem tenir impacte, suggerirem canvis i estem obligats a avaluar els resultats. D'alguna manera, aquestes tres coses, hi ha el risc que et quedis només amb la primera, però l'objectiu és que hem d'arribar a totes. I el nostre model, una mica és el que vam fer amb els endocrinòlegs, amb la Marga Jansà, el model d'avaluació del programa educatiu de la bomba d'insulina. No ho explicaré a fons, però el primer objectiu és entendre quin és el problema. Amb això sabem punts forts i punts febles. El segon objectiu és explorar quina és la magnitud del problema. El tercer és experimentar, és a dir, fer canvis. Els endocrinòlegs van canviar el model que tenien educatiu dels pacients amb bomba d'insulina. I el quart és avaluar. I en aquest cas, l'avaluació és amb pacients. 2 cops l'any es reuneix el grup d'endocrinòlegs i d'infermeres i dietistes per avaluar el programa educatiu, hi ha pacients en aquest grup d'avaluació. I aquest és una mica el model que nosaltres volem proposar. Ara estem treballant amb malalties minoritàries de l'aparell respiratori i estem treballant amb diversos processos de l'hospital en els quals la idea és buscar un model d'aquest tipus, entendre, explorar, experimentar i avaluar, i això d'una manera cíclica. Tenim una greu mancança per buscar indicadors. Ens sentim molt còmodes quan busquem indicadors d'estada mitjana, de mortalitat, etc. I aquest és un treball que també hem impulsat des de l'Hospital Clínic amb la col·laboració de l'AQUAS i del CatSalut i de molta més gent, que volem definir quins indicadors ens parlarien de l'experiència del pacient. Tenim molt avançat el procés. Això és una primera llista àmplia que s'acabarà reduint en 4 o 5 àmbits, però la informació, l'educació terapèutica, la participació en la presa de decisions, les transicions, el respecte als valors, són elements que són quantificables per dir com millorem l'experiència del pacient. No tan quantificables per comparar un hospital amb un altre, però sí per veure com tu evoluciones i com la teva organització evoluciona cap aquí. Naturalment, quan expliquem aquesta història, ràpidament és a dir que no partim de zero, és a dir, això de l'adanisme, de pensar que ets a l'Adam d'un projecte, això és una tonteria. Hi ha molta feina feta per nosaltres, per altra gent, per moltíssima gent. Hem fet grups focals amb pacients en molts àmbits, hem fet entrevistes en profunditat, hem traduït una enquesta d'avaluació de l'experiència del pacient a l'alta i l'hem validat. I, per tant, aquí hi ha feina feta. Hem treballat amb dissenyadors per obtenir una perspectiva diferent de la perspectiva dels pacients. En aquest cas, amb gent de Fuelfor, vam seguir pacients a casa, és a dir, uns dissenyadors anaven a veure els pacients. Fixi's que ens dona una perspectiva, que aquí un sector de les teràpies respiratòries ho entendran, És a dir, quan fem aquesta aproximació veiem coses que des de la consulta no es poden veure. Aquesta senyora té oxigen líquid aquí, està al menjador de casa seva i no es veu gaire bé, però té vi blanc i té Winston. És a dir, que d'alguna manera això és el món real.
És a dir, que amb aquesta aproximació no estem fent una elucubració. Si hagués anat un metge o una infermera a visitar aquesta senyora, el vi blanc potser s'hagués mantingut a la taula, però el Winston segur que hagués anat a sota automàticament. No? Per tant, aquesta és una bona aproximació que l'intentem fer també amb la clínica del dolor, al veure doncs, que a l'arribar a la clínica del dolor pot semblar que és el desideràtum i que és la solució, i entenem que segurament la primera conversa és la que modula les expectatives. En un hospital com aquest hem de dir que hem publicat articles, no New England's, però no arribem a aquest nivell, però dir que sí que ens preocupem de la disseminació d'aquestes coses que fem. I arriba a l'espai, és a dir, tot això ens ha portat a poder disposar d'un espai d'aquest tipus, que després el podran anar a veure, l'entenem com un banc de proves i l'entenem com un espai lliure. És a dir, espai lliure en el sentit que les persones s'han de poder expressar sense el condicionant que té el respecte, l'afecte, la distància o el que es vulgui. No? I que d'alguna manera aquesta participació en aquest espai, els espais canvien la manera de relacionar-se. Sembla mentida, com que si tu poses una taula al mig i poses un ordinador, et relaciones d'una manera, i si estàs en un lloc que la gent es mou, es belluga i canvia les taules, la gent reacciona d'una manera totalment diferent. No? Volem identificar necessitats no cobertes i volem fer participació activa de la gent. Volem que les persones participin activament. Aquesta és la foto de la primera activitat que es va fer a l'espai. Alguns de la sala hi era, us en recordeu, hi havia metges, hi havia pacients, hi havia infermeres, i al cap de 10 minuts ningú sabia qui era qui, no? I quin paper jugava. És a dir, al cap de 10 minuts estaven preguntant quines necessitats tenien els pacients, i al curs de la sessió un pacient es va aixecar i va dir: qui cuida els metges i les infermeres? Perquè nosaltres a la clínica del dolor som molt pesats, no? I per tant, jo ho dic en el sentit que el context i l'espai canvia la manera de relacionar-se. Volem tenir relació amb tothom que estigui implicat, amb proveïdors, amb investigadors, amb professionals sanitaris, amb pacients, i volem fer activitats d'avaluació, de formació, de recerca, de comunicació. És a dir, el ventall és molt, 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 molt ampli. No? Una idea bàsica és la cocreació. Estem treballant en problemes molt complexes i és molt millor que ho cocreem amb els usuaris d'aquest projecte, perquè és just, perquè toca, però després també per una aproximació pragmàtica, perquè després serà molt més fàcil de disseminar. És a dir, si algú ha participat en aquesta creació, serà molt més fàcil que juguem amb això. Fem bàsicament tres tipus de projectes. Fem projectes molt vinculats al pla estratègic, i no podia ser d'una altra manera, no? Hem de fer donar resposta. Estem començant una feina molt interessant amb infraestructures per garantir la participació dels pacients quan hem de fer obres a l'hospital, i modestament procurem fer recerca i podem fer projectes ad hoc, que vol dir projectes oportunistes. Estem en una fase que procurem dir que sí a tothom que truca a la porta i fem projectes tan variats com reproducció assistida o hipertensió arterial pulmonar. Però d'alguna manera el que es tracta és d'obrir portes i començar a estar convençuts que això del patients included és una cosa que és veritat. No? Això és l'equip, i aquí és un grup... Bueno, les edats no en parlarem, és a dir, que és evident que hi ha diferències d'edats, i volem establir un model de governança en la qual doncs, hi participin pacients i professionals. Volem donar pes, per exemple, als antics professionals de l'hospital que volen col·laborar. Volem incloure 6 o 8 pacients en aquesta mena de comissió tècnica que ens vagi dient què és el que hem de fer o què és el que podem fer. I volem des del primer moment que aquesta sigui la direcció adequada. Jo, per acabar, tornaria una mica als orígens. No? És a dir, per acabar la presentació de l'espai, tornar una mica als orígens vol dir tornar al pla estratègic. Jo crec que aquí hi ha un element de confiança molt important, sense això no hagués funcionat. És a dir, se n'ha refiat d'aquest projecte d'Otto Campistol i ell també ha ajudat a enganyar a la resta de l'equip directiu. És a dir, per tant, aquí hi ha un element de confiança molt important. Però en el pla estratègic també parlem de gratitud i generositat, no? I aquí s'ha d'agrair, jo crec que aquest projecte sense la Marga Jansà o l'en-Sophie Gresley no hagués acabat com ha acabat. Jo fixeu-vos sobretot en els punts suspensius, perquè segur que m'he deixat gent en aquesta llista de gent que ha col·laborat, però dic que aquí és un projecte molt coral i que hi ha molta gent implicada. No? Ens ha ajudat la gent de CareLab, que és aquí. Hem tingut una experiència molt positiva treballant amb EIT Health per poder aprendre coses i veure perspectives diferents.
I, per tant, aquest és un primer punt extraordinàriament important. És a dir, estem convençuts que el pla estratègic ha jugat un paper important i aquests tres elements de la confiança, la gratitud i la generositat han d'explicar molt la feina que podem fer. No? I després, naturalment, hem d'agrair a patrocinadors que se n'han refiat d'aquesta història que primer sembla una mica nebulosa i una mica etèria. És a dir, quan vam començar realment, vam tenir un PowerPoint, és a dir, que és un, també té una certa gràcia, oi? Però que l'objectiu era de mirar si podem treballar junts i això jo crec que ha sigut molt útil. Tornem una altra vegada al per què, al com i al què per acabar. No? Per què el repte no és curar, el repte és curar i tenir cura. No? Aquí és el repte. I a més, hem de fer un espai obert, un espai que es pugui debatre, perquè en un món complex com el que vivim hem d'integrar mons diversos en un espai comú. I això és extraordinàriament important, el no fer sitges i no fer compartiments. No? Hi ha una voluntat de per què hem de fer, perquè això és absolutament necessari. No? El com ho hem de fer, el com ho podem fer de moltes maneres, aquest és un article molt interessant del Daniel Inariti que parla de la vida política a Espanya, que no el comentaré en aquest sentit, però sí que posa tres elements molt importants per aquest com. No, no ens relacionem, tenim interaccions, perquè vivim en un ecosistema, ens influïm els uns als altres, i aquesta influència dels uns als altres jo crec que és la que ens dona la possibilitat d'avançar. La cooperació no és que sigui important, és que és imprescindible. És a dir, si volem personalitzar, si volem parlar del jo, no ho podem fer sense el nosaltres. I aquest espai és un espai que toca en aquesta direcció. I després entendre que els límits són borrosos, que treballem a la frontera, no treballem en una àrea de servei il·luminada, sinó que treballem a la frontera. Però és que en la vida, i nosaltres com a metges sabem que els intercanvis es produeixen al tercer espai. Entre cèl·lula i cèl·lula només hi ha intercanvis si ens barregem al tercer espai. I aquest és un dels objectius importants. Per acabar, quina és la metàfora? Anem en bicicleta. És a dir, anar en bicicleta té un inconvenient, que és que si pares caus. I per tant, el que hem de fer, no ho sé, farem el que podrem, però segur que ho farem sense parar. No? Jo vaig posar, a mi m'agrada aquest adverbi llatí, de sin enter, és una record d'Espriu i Raimon, i quan ho he explicat en el grup no han entès res, no? Perquè bueno, això són biaixos de l'edat. No? Aquest adverbi llatí de sin enter vol dir que farem coses, les farem com podrem i ho farem infatigablement sense parar. No? Ara ja he fet la traducció i espero que ho compartiu, eh? Aquest allò. Però nosaltres al final pedalarem preguntant. Jo crec que el missatge aquest és de dir, avancem, fem coses, però el que hem de fer és preguntar. I aquest és una mica el resum de dir per què serveix aquest espai d'intercanvi d'experiències. Moltes gràcies per la vostra atenció. Jo sóc diabètica, tipus 1, vaig ingressar a l'hospital el 2006 i des de pues, això fa 13 anys que sóc pacient de l'hospital. També formo part de la Comissió Estratègica de Pacients i a nivell professional sóc directora de comunicació i màrqueting de BioCat, que és l'organització que dinamitza l'ecosistema de ciències de la vida i de la salut a Catalunya i que em dona una visió global i em dona coneixements sobre la cadena de valor del sistema. Jo m'han demanat que respongui a aquesta pregunta i ho faré des de tres aportacions diferents, però abans que res volia destacar que avui en dia, amb l'entrada de noves tecnologies a la societat, els pacients estem cada cop més informats, cada cop som més exigents i cada cop compartim més la informació entre nosaltres i estem esperant del sector salut la mateixa transformació que hem viscut a altres sectors. I ara ja començo per la primera idea, que és la importància de la cocreació, però com que també ha esmentat el doctor Escarravill, la importància de la cocreació des de la generació de la idea. Cocrear és crear productes i serveis amb els pacients i la majoria d'hospitals cocreen en les fases de desenvolupament, implantació o validació dels productes, però segons la meva experiència el que realment aporta valor i fa que els productes siguin altament innovadors i siguin de veritat de valor per als pacients és incorporar i involucrar-nos des de la generació de la idea. En segon lloc, també volia destacar la importància de la codecisió. Cocrear és necessari, però no és suficient, i codecidir vol dir decidir juntament amb els pacients, i això vol dir un canvi de la mentalitat també entre els professionals i un canvi en les relacions de professionals i pacients. Aquí
He posat l'exemple del doctor Víctor Montori de la Clínica Mayo. Ell és el que defensa el moviment de la codecisió clínica i lidera el moviment de la revolució dels pacients amb aquest llibre que recomano a tothom que es llegeixi. I ells a la clínica Mayo han posat les eines perquè realment els processos de codecisió siguin factibles. Aquí, per exemple, hi ha un exemple de la pàgina que està dedicada a la diabetis i es veu com tens una sèrie de... Tens una sèrie d'opcions terapèutiques i tu fas aquesta selecció juntament amb el teu metge i segueixes el tractament amb ell. Per tant, és un procés d'acompanyament. Això no està només per diabetis, està per altres tipologies i qualsevol que vulgui consultar està aquí a la pàgina Shared Decision Making. I després, per acabar, co-crear i co-decidir són importants, però si això després no es trasllada a resultats de salut, el valor és zero. És a dir, s'ha de mesurar el que és important per al pacient. I en aquest cas aquí he destacat un exemple de càncer de pròstata. Això és la clínica Martini, comparada amb la mitjana d'hospitals d'Alemanya. En aquest cas, aquí a l'esquerra, es veu els resultats de comparació de la mitjana després de 5 anys d'haver estat operats dels malalts de pròstata, no? I els resultats de la mitjana dels hospitals amb la clínica Martini, doncs més o menys són molt positius, però són més o menys igual, no? 94-95% de taxa de supervivència. En canvi, el gràfic de la dreta es veu que mesurant dos factors de qualitat de vida, que són la incontinència urinària i la disfunció erèctil, la diferència és significativament diferent, no? I els resultats de la clínica Martini són molt millors, i això vol dir, i aquí que estem mesurant resultats de valor per al pacient, que són els que realment importen. Per tant, per acabar, una mica de síntesi, crec que és molt important la cocreació involucrant els pacients, però des de la generació de la idea, la codecisió, i això vol dir un canvi de mentalitat entre els professionals per a que diguem que puguem escollir als pacients les opcions terapèutiques, i això vol dir una millora dels resultats del pacient, i en tercer lloc, mesurar els resultats del pacient, però aquells resultats que realment són importants per nosaltres, no? Dit això, aquí volia també, òbviament, reconèixer la feina que s'està fent des del clínic, en aquest sentit. Jo crec que la inauguració d'aquest espai és un bon exemple de que el clínic està en el bon camí, que ens ha posat al centre des del seu pla estratègic, des del nucli, i aquest espai, aquesta inauguració és un exemple, la web és un altre exemple, i ho demostra amb altres iniciatives, dotant de recursos i amb les activitats que fa, i per tant, simplement volia animar-vos a que continueu en aquesta línia i felicitar-vos, perquè aquest camí és llarg. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Sílvia, gràcies per la teva presentació i tingues la certesa absoluta que ho tindrem present, ho intentarem i farem tot el possible, no perquè aquest camí sigui llarg, perquè evidentment és llarg i és un camí que mai s'acaba perquè sempre hi ha novetats i sempre hi ha millores, però estarem aquí i intentarem realment portar tot el vaixell a bon terme. Vull dir que moltíssimes gràcies, intentarem co-crear, co-decidir i valorar realment el que interessa a la societat, però especialment al malalt, que és el centre del nostre objectiu. Moltíssimes gràcies. Molt bé, anem a la segona experiència, la segona opinió també d'una altra persona relacionada amb l'hospital, d'una altra malalta, que és la senyora Cristina Montaner, que ens explicarà per què hem de tenir en compte la veu i l'opinió del pacient. Quan el doctor Joan Escarabill em va oferir participar en aquest acte, va ser tot una sorpresa i un gran honor. És gràcies als seus consells, articles, conferències i jornades que molts pacients hem après a fer de representants de pacients i ens ha ensenyat a aportar la mirada i l'experiència de ser pacient a totes les taules en les quals participem. No cal dir que el doctor Joan Escarabill és un dels principals referents en participació de pacients del nostre país. Em va proposar parlar de què vol dir tenir en compte la veu del pacient. En paraules ben senzilles, al meu entendre, us diré que simplement vol dir escoltar. Escoltar amb atenció i activament. Com la gent viu l'experiència d'estar malalt, escoltar el seu relat, tenir molt en compte la seva narrativa en les seves crítiques i en les seves propostes, però també, i això potser és el més important, saber extreure de tot plegat què es pot fer per tal de millorar l'experiència dels pacients
que de ben segur contribuirà també a una millora en l'experiència dels professionals que en tenen cura. Deia Ricard Bosch en un dels seus articles que l'Hospital Clínic està considerat un dels millors centres assistencials d'alta tecnologia de Catalunya i que destaca per fer de l'excel·lència la seva raó de fer, amb uns professionals d'alta qualificació que aglutinen entre tots un talent tècnic i científic molt important. Això sembla que no ho discuteix ningú, però què tal si tots plegats busquem també l'excel·lència en acollir, en atendre, en escoltar, en acompanyar, en ser amable, en somriure, en ser proper, en tocar. En definitiva, en empatitzar i tenir cura dels altres en majúscules. És quelcom que podem fer incorporant la visió del pacient per millorar aspectes tecnològics, d'accessibilitat, dels espais, de confort, de comunicació, de suport emocional i de tracte en tots els nivells. No tot és ciència i tècnica. Sabeu que el 99% dels agraïments que es reben en tot l'àmbit de salut són pel bon tracte? I que no és la mala praxi, sinó la percepció de mal tracte, l'origen de la immensa majoria de queixes i conflictes? En un article del diari Ara, de la setmana passada, la doctora Montserrat Esquerda deia: l'experiència de ser curat va inexorablement lligada a l'experiència de ser cuidat. Són inseparables. I en un article del doctor Juan Carlos Trallero ens deia: m'és igual si hi ha o no evidència científica sobre el per què, però és un fet irrefutable que tractar bé les persones de forma empàtica, compassiva i humana redueix significativament la seva experiència de dolor i de patiment. I és com deia el doctor Màrius Foz: sovint parlem molt d'efectivitat en bé, però massa poc d'efectivitat en va. De fet, fins i tot quan els professionals de l'Hospital Clínic heu emmalaltit greument i us ha tocat conèixer de primera mà la perspectiva de la persona malalta, heu pogut apreciar moltes d'aquelles petites i gran coses que es podrien canviar per tal de fer la vida més agradable, còmoda i fàcil a tothom. I li heu donat veu a aquesta necessitat de millorar la pràctica assistencial creant el grup Janus. Benvinguts als Janus i tots aquells altres projectes que ajudin a portar un pas més enllà l'experiència de ser pacient. A més, sabem que només és una qüestió de temps que tots i cada un de nosaltres acabem a ser pacients. I podria arribar el dia en què alguns professionals de la salut penséssiu que potser hauríeu d'haver estat més oberts a les nostres propostes. Ben mirat, els pacients d'ara estem defensant com voldrem ser tractats tots quan estiguem molt malalts, sobretot en el tram final de les nostres vides. Quan us sembli que no hi ha àmbit de millora en un servei, una bona opció és seure a parlar amb els pacients. Utilitzeu l'opinió dels pacients com a generador de canvi, com a motor de superació, per anar un pas més enllà. Com diu el doctor Joan Escarabill, els pacients som un recurs gratuït i agraït, sempre a punt per col·laborar per tal de millorar la qualitat de l'atenció i la qualitat del sistema. I a sobre, ara tenim un espai, un punt de trobada, que està per facilitar aquest intercanvi d'experiències entre tots nosaltres. No cal que us expliqui que quan fas un treball de cocreació, sumes en una mateixa taula mètode, coneixement dels professionals i experiència dels pacients i cuidadors. Quan tothom és tractat com un igual i es treballa coordinadament amb un objectiu clar, sorprèn veure les sinergies que es fan entre els diferents actors i les bones idees i grans resultats en qualitat, seguretat i efectivitat que se'n deriven. Treballar en equip canvia la implicació dels pacients, però també la dels professionals i de tota l'organització. És un win-win per totes les parts. Ja per acabar, si tots nosaltres som capaços de seure a parlar i escoltar-nos els uns als altres, serem capaços de donar respostes reals i efectives a les demandes canviants de la ciutadania. Els pacients, com gran part de la societat, aspirem a ser escoltats, a ser compresos, a ser consultats i a un necessari reconeixement.
Només treballant plegats farem que allò de posar el pacient i les seves necessitats en el centre del sistema o tot pel pacient amb el pacient deixin de ser frases buides per esdevenir finalment una realitat. Fem-ho possible. Moltes gràcies per la vostra atenció. També teníem previst una mica escoltar l'opinió de les dues institucions que realment ens ajuden en aquest projecte. Tenim la Fundació La Caixa i el Laboratori Esteve i Tagín i tenim aquí davant el senyor Àngel Font i el doctor Antoni Esteve. Àngel i Toni, unes paraules. Les primeres són nostres d'agraïment i les vostres són una mica del sentiment de participar realment en aquest projecte. Doctor Esteve, Toni. És un gran plaer participar d'aquest acte, entre altres coses perquè l'hem vingut treballant des de fa uns quants anys, oi Joan? De fet, recordo amb molt de carinyo quan sèiem, tu i jo, i reflexionàvem sobre com podíem millorar, diguéssim, la nostra aportació, no?, envers el malalt que està en l'entorn hospitalari, en aquest cas de l'entorn clínic, a l'hora de prestar-li una atenció més d'acord amb les seves necessitats. I quan teníem alguna idea, doncs la portàvem a la taula del Josep Maria, del doctor Campistol, que sempre, t'agraeixo molt, sempre ens acollies amb interès. I és exactament això, no? Jo penso que aquest projecte, que és co-co-co, estic d'acord, Sílvia, és fruit d'una col·laboració. En aquest cas, nosaltres, com Esteve Tagín, som una empresa que ens dediquem a l'atenció del pacient a domicili. Que res més maco, no? Som els vostres aliats, no? Tot vetllant perquè el pacient a casa seva pugui viure amb la seva malaltia de la millor manera. I us ben asseguro, i aquí està l'equip, un equip de luxe d'Esteve Tagín, que es trenca les banyes en aquest sentit, que és quelcom que a la nostra empresa vivim amb veritable vocació, no? I busquem la forma, no? Ja no tan sols des de la perspectiva empresarial podríem dir com ens diferenciem de la competència. Doncs no, ho plantegem en com podem fer millor la nostra feina. Perquè, de fet, és una feina que és altíssimament gratificant. Les experiències que tenim amb els pacients que tractem, que ja estan a prop dels 100.000 pacients que Esteve Tagín tractem a casa seva, doncs és, de veritat, com deies, posava els pèls de punta, oi, que has fet aquest comentari, doncs exactament igual. I això el que fa és obligar-nos, no?, a dir, escolta'm, com podem no tan sols continuar amb aquesta línia, sinó inclús com fer-ho millor. I nosaltres, com a organització, necessitem de les formes en poder veure com podem fer millor les coses i com podem copsar realment d'aquells aspectes dels propis malalts, dels pacients, dels prescriptors, els metges de capçalera que els porten, etcètera, etcètera. Com podem accedir a aquesta informació que ens permeti a nosaltres impulsar noves iniciatives, nous projectes. Total. La idea brillant, el Living Lab, així ens hi dèiem, així el vam batejar al principi, Joan, i no és més que dir, escolta'm, busquem un lloc de compartir, i en aquest compartir per nosaltres s'ha convertit en el nostre laboratori de recerca, és allà on podem crear coneixement, on podem tenir idees, on podem experimentar, com s'ha dit, on podem en definitiva també fer les nostres aportacions per veure com encaixen, és a dir, com podem créixer. Per tant, aquesta és una oportunitat que no ens podíem deixar perdre i per tant avui és un dia gran per nosaltres, perquè el fet de poder, com a empresa de serveis i ser de més de l'entorn del clínic, poder disposar d'un laboratori de recerca dintre l'hospital clínic on el metro quadrat es cotitza de quina manera, i el doctor Campistol ha estat a bé de deixar-nos prestar-nos, perquè és un préstec aquells antics menjadors en aquell racó d'allà baix, però que tenim la possibilitat també de respirar aire perquè tenim una porteta, oi Joan? Doncs que inclús ja podem posar una sombrilla allà, vam dir, no? Faríem, oi que també guanyarem aquest espai? O sigui, ja estem tot just començant i ja estem negociant aviam com podem ocupar més espais. Per tant, gràcies per la confiança a tots vosaltres, a l'Hospital Clínic, gràcies per la confiança. Per nosaltres és vital aquest projecte i per suposat compteu amb uns aliats fidels, amb vocació i compromesos. O sigui que moltes gràcies. Ara us escoltava i recordava que pràcticament fa 9 mesos érem en aquesta mateixa sala, alguns de nosaltres,
i el doctor Campistol i l'Isidre Feiné, com a president de la Fundació La Caixa, signaven un acord que plasmava d'alguna manera el compromís de les dues institucions que ja havia estat al llarg del temps, però que faltava potser aquesta plasmació. En aquell moment, el president Feiné va recordar un fet que ara hi tornava a pensar. Aquell fet és que La Caixa i el Clínic van néixer més o menys els mateixos anys, al començament del segle XX, en un moment de molta transformació de la societat, i per respondre a unes necessitats que la societat, especialment de Barcelona o de Catalunya en general, es tenia. I aquelles necessitats eren, evidentment, l'àmbit de l'atenció sanitària, hospitalària, per part del Clínic, i la necessitat, la idea primigènia de La Caixa, la necessitat que qualsevol persona tingués accés a una cosa que ens sembla tan bàsica avui com seria una pensió de jubilació. Aquesta va ser el primer idea original de La Caixa, com molts de vosaltres sabeu. Doncs bé, aquella anècdota ara la recordava perquè justament al final les dues idees fundants de les dues institucions no deixa de ser posar la persona en el centre del que volem tots plegats, i d'això parlàvem amb aquest projecte. Amb el conveni de col·laboració entre el Clínic i La Caixa vam identificar un àmbit de recerca molt clar, és la immunoteràpia del càncer, com un àmbit de recerca i d'impuls que ha de projectar també el Clínic com una de les institucions capdavanteres en aquest àmbit. Vam identificar un àmbit que a La Caixa li interessa especialment, que és el programa d'atenció a persones malaltes al final de la vida, i aquest moment tan especial per tots nosaltres d'aquest acompanyament, i també és un projecte que s'està implementant amb molt d'èxit i amb molta celeritat. La tercera idea identificada, i va ser ja una proposta que ens vau fer vosaltres, era ajudar a que els metges de l'hospital puguin fer carrera més científica i puguin establir aquest tipus de vincle. I en algun moment va aparèixer, no sé si la nebulosa és el nom adequat, però aquell PowerPoint de dir, escolta, i també voldríem parlar d'aquest àmbit. I és cert que a l'inici, després d'aquests projectes que jo ara nomenava i que realment marcaven l'ambició d'una col·laboració entre dues institucions molt alta, la nebulosa en el temps se va anar clarificant i es va veure que aquesta idea d'implicar els pacients en l'experiència dintre de l'hospital era sens dubte capdalt per tot el que havíem dit, i especialment capdalt per respondre als emprenedors de La Caixa inicial i del Clínic inicial a posar la persona en el centre de totes les actuacions. Per tant, felicitats per l'activitat i fins quan puguem anar veient el resultat de tota aquesta iniciativa. Moltes gràcies. Molt bé, ara és el vostre moment de preguntes, comentaris, aclaracions. Amb el vostre permís, jo m'atreveixo a formular una pregunta al Joan. Joan, sabeu que vola molt alt, sempre vola molt alt. Hi ha diverses persones aquí que volen molt alt. Jo volia preguntar, has volat molt alt, però explica'ns una mica la logística. Com funciona això? Jo, nefròleg, saps que soc una mica nefròleg, tinc una gran idea i vull fer un procés, com deia la Sílvia, de cocreació. Truco al doctor Escarravill, aquí truco exactament, i com gestiono tot això? Sí, la Marta Cabezali, no sé si és per aquí, truqueu a la Marta i ens posem en marxa. I el procés que fem una mica és, primer, volem aprendre junts, és a dir, no hi ha algú que en sàpiga i l'altre que ensenyi, sinó que el que estem fent és compartir allò que aprenem, i davant d'un problema que es planteja sobre la taula, el que vam fer, per exemple, amb la bomba d'insulina, primer doncs parlem amb els professionals a veure com ho veuen, no? És a dir, els professionals tots tenim una visió del problema clínic, i intentem dibuixar-lo, és a dir, dibuixem, doncs hi ha una primera fase que el pacient ve de no sé on, que el visitem, que li fem unes proves, que fem uns tractaments, i aquesta és la visió dels professionals. La segona cosa que fem amb aquests professionals és li preguntem quins són els arquetips de pacients que afecta aquest problema. Doncs mira, tenim una colla que són gent molt gran, uns altres que són persones més joves, uns altres que treballen, uns altres... i quan fem això proposem el mètode de treball. El mètode de treball pot ser divers, és a dir, pot ser que fem grups focals, que cridem 10 o 12 pacients que conformen aquests arquetips i interactuem amb ells, sobretot per veure si aquest procés
que han descrit els professionals és el que veuen els pacients. L'exemple que posava la Sílvia amb les complicacions de la prostatectomia és un tema evidentíssim, no és un problema de supervivència, diuen la majoria, és un problema d'impacte als pacients. I els clínics, de vegades, les prioritats no coincideixen, per tant, explorem això. I a partir d'aquí oferim al clínic, en el servei, un report de dir, escolti'm, hem identificat aquestes àrees. Això és una manera de treballar, l'altra manera pot ser fer una enquesta o l'altra manera pot ser col·laborar amb persones que es miren al món encara molt més de lluny, de lluny, de lluny i fem doncs, això que en diuen design thinking, perquè ara hem de posar paraules, Living Lab, jo no ho havia dit, però es diu Living Lab, aquestes històries. I, per tant, busquem metodologies molt diverses. Hem après molt de politòlegs i de gent que es dedica a participació en àmbits no sanitaris. I cada vegada tota aquesta gent ens estan dient que la metodologia és molt important, però no és el més important. És a dir, que no ens ha de paralitzar la metodologia. Hem de poder-ho explicar, hem de poder explicar bé allò que fem, però que no és un problema purista de metodologia, sinó que és un problema de la paraula clau és iteratiu, és a dir, provem, mirem si funciona ho deixem, si no funciona doncs ho canviem o ho millorem. No? És més la idea del procés que del mètode màgic per resoldre-ho. Per intentar aclarir un palet més, entenc que aquí hi ha un nucli molt important del que és el nucli, que són els 43 projectes del Pla Estratègic, i evidentment aquest espai ens ha de permetre co-crear, co-participar, a l'hora de prendre decisions, i per tant això és important. Entenc que aquí hi pot haver també projectes de recerca, com pot ser IT Health, en els quals podem utilitzar-ho, i pot haver iniciatives de qualsevol professional de l'hospital, però entenc que també pot haver una determinada empresa, una determinada indústria, en la qual pot estar interessat que en aquest espai, amb els nostres professionals, co-creem i co-participem. No? Això és així? Sí, a la llista que posava doncs, hi ha exemples de tots aquests tipus que deies. O sigui, per exemple, hem fet feines amb asma, que hem estat treballant amb el doctor Barberà, perquè una indústria ens va venir a fer preguntes sobre quina era la perspectiva dels pacients amb asma greu, aquest seria un altre exemple. Hi ha altres exemples de malalties molt minoritàries. La doctora Arbelo ens ha vingut a preguntar per les cardiopaties genètiques, com abordem això. I, per tant, aquest és un mecanisme en el qual ve o de professionals de l'hospital o de la indústria que truquen a la porta. No? Això per nosaltres és molt útil en el sentit que aprenem molt, no? Aprenem molt de cada una d'aquestes circumstàncies i aprenem sobretot a veure on és la justa mesura del coneixement, no? Tampoc cal ser extraordinàriament exhaustius per saber-ho tot, però potser també hem de ser conscients de quins límits de poc coneixement no hauríem d'aprofitar. I per tant aquest és divers. Jo crec que això és un exemple que ens serviria i seria útil que vinguin gent de fora, empreses de fora, gent que vulgui que col·laborem. Nosaltres amb això les regles del joc són molt clares, és a dir, la confidencialitat de l'activitat està absolutament garantida i en cap cas el que fa l'encàrrec intervé amb la cuina dels productes que fem. No? És la idea és dir, escolti, vostè té un encàrrec, nosaltres ja li donarem resposta, faci'ns confiança i nosaltres el cuinem i preparem. I intentem buscar solucions ad hoc per cada una d'aquestes coses. I en projectes de recerca és una mica el paper que ajuda IS Global, que ens ha ajudat molt en aquest sentit. En aquests moments tenim 3 projectes de recerca d'IIT Health i a l'espera que en caigui algun més. No? Molt bé. Alguna pregunta, algun comentari, alguna aclaració, alguna experiència? Em sembla molt maco tot plegat, molt, molt, molt xulo. Era una mica en relació a el que deia la Sílvia de la decisió compartida i com si diguéssim, el valor donat pel pacient. I llavors, una mica preguntava sobre la metodologia d'extendre això, de passar d'un cas concret a un, com si diguéssim, una situació més sistemàtica, més sistematitzada. Era només això. És la curva de dissociació de l'hemoglobina. Estem a la part baixa, ens hem d'enfocar al pendent i després hem d'estimular per pujar amunt. No? I em penso que els canvis d'actitud ens demanen un cert temps. No? I com més curt millor, però no serà ni homogeni, no serà ni a tot arreu, ni síncron a tot arreu al mateix lloc. O sigui, en un hospital tan gran com nosaltres, com el nostre, és probable que hi hagi algú que vagi molt més de pressa que altres i, per tant, hem d'assumir una mica el hàndicap de dir, escolti, demà al dematí no prometem res, no es notarà res. No? Però si el tren està a la via, és més fàcil que arribi a port que si el tren no està a la via. Jo crec que amb això posem el tren a la via, no?
Alguna altra pregunta, algun altre comentari, alguna altra aclaració? No? Doncs si no és així, ens queden només dues coses. Donar la paraula i les gràcies a la senyora Rosa Romà per haver pogut venir, poder fer la cloenda d'aquest acte. Rosa, endavant, com vulguis. Gràcies per venir. La Rosa, hem comentat abans, és la responsable de l'àrea de Ciutadania, Màrqueting i Innovació del Catsalut. Moltíssimes gràcies. Bé, doncs vull començar la clausura justament amb un agraïment. Agraïment al doctor Escarravill i al doctor Campistol el que em convidessin. Convidar-me en aquesta sessió per mi va significar un pas endavant en tot allò en el que creuen i en tot allò en el que creiem, no? I és aquesta precisament importància en anar situant justament al centre de la presa de decisions, al centre de la innovació dins del sistema sanitari al pacient. El pacient que no és només un pacient, que és persona, és família i és societat. I només justament pensant en el pacient, situant-lo en el centre, fent-lo que participi en aquest procés de coinnovació, estarem al seu costat amb un avenç més enllà del que és simplement la cura específica d'aquella patologia que estem tractant, no? Hem d'anar més enllà perquè justament això és el que ens farà que puguem prevenir, que puguem conjuntament amb el pacient curar, cuidar i avançar cap a una gestió de totes les persones que formen part de la nostra societat molt més integral del que és la cura com a ciutadans i com a persones. Quan parlem d'experiències de pacient i justament un espai d'intercanvi d'experiències de pacient, entenc que va cap aquí, no? És justament aquesta necessitat de no pensar com a professionals de la salut en allò que necessiten els nostres pacients, sinó justament fer que aflorin les seves necessitats reals i desenvolupar a través de tècniques de design thinking i altres eines, no? que tenim com a instruments al nostre abast i a una societat que està avançant cada vegada més cap a un entorn molt col·laboratiu, a fer que precisament, conjuntament i sumant inclús no només el know-how que poden tenir com a pacient que doncs, està en el procés d'una determinada malaltia, sinó també amb les seves coneixences i la seva expertesa a nivell professional, pot posar un valor perquè conjuntament puguem innovar en projectes molt més retadors del que realment a través de la nostra especialitat i la nostra especificitat podríem fer. És per això doncs, que deia aquest agraïment, l'agraïment també a tots vosaltres que hi creieu i que ajudeu a fer-ho possible. I al final, darrere de totes aquestes iniciatives, no, hi ha d'haver-hi un sistema que funcioni i que faci això que ara preguntava, no, una de les preguntes, i tot això després què? Doncs bé, és necessari que hi hagi la iniciativa, que hi hagi la innovació, que es testi amb la innovació, que aflorin les necessitats i després també és necessari que el sistema sigui capaç d'escalar aquelles coses que funcionen, que siguem capaços de deixar-nos de tractar com a persones homogènies, amb protocols i processos homogènies i siguem més capaços també en personalitzar, en ser capaços d'identificar col·lectius i comunitats que tindran necessitats específiques i que haurem d'atendre de forma molt més específica i molt més personalitzada, però sempre amb una visió científica, amb visió de les dades, amb una visió que ens permeti realment abordar aquests processos de millora amb un inici d'una hipòtesi i una validació després d'un resultat, no? I això alhora també ens generarà la transformació que el sistema necessita cap a un sistema més sostenible. Així doncs, moltíssimes gràcies. Torno a agrair justament el que es tiri endavant amb aquestes iniciatives perquè són molt necessàries i perquè si no tenim en compte aquests ciutadans que tenen moltes coses a dir i que de la mateixa manera que participen en diferents àmbits també volen participar en la seva salut i en la presa de decisions de la seva salut i en la innovació que es genera en l'entorn sanitari, doncs no podrem avançar com a sistema d'excel·lència que hem sigut i que hem de seguir sent. Així doncs, moltíssimes gràcies a tothom.